fins a Barcelona, que ha anat amb relativa normalitat. Jo crec que els usuaris l'han celebrat com una molt bona notícia poder arribar a Barcelona abans de les 9 amb horari de vot. Per què diu que hi ha hagut un retard de 5 i 9 minuts, segons a la plaça de Catalunya, 9 minuts, a Sants 5 minuts. Tot això ve perquè hi haurà una nova estació. Quan estarà aquesta nova estació a la Sagrera? Bé, aquesta és una estació que està construint l'Adif, de l'Adif. És previst que estigui a començaments de l'any vinent, segurament l'obra civil estarà acabada aquest any, però posada en funcionament l'any vinent, és una notícia que donarà el Ministeri de Foment al seu moment. Serà un intercanviador, això és el que és més important. Podrem intercanviar rodalies, podrem intercanviar 3 línies del metro i, per tant, serà un punt molt important per la xarxa de transport de Barcelona. La molèstia ha sigut important, però la millora serà encara més important. Fem la campanya que hem iniciat, volem recuperar el 100% i ficarem unes miques més. S'ha perdut al voltant d'un 15%, és una xifra important. La molèstia de l'intercanvi era rellevant. S'han perdut pel tren de Renfe, perquè entre els ferrocarrils de la Generalitat i els autobusos la gent ha continuat usant el transport públic. Això és positiu, no? Però nosaltres aspirem a que Rodalies recuperi el 100% dels passatgers. Per això fem aquesta campanya amable de dir a la gent que ara podrà tornar a agafar el tren sense presses, perquè podrà tenir els horaris normals. Esperem que aquesta línia vagi recuperant la normalitat i el 100% de passatgers. Estem convençuts que ho aconseguirem. Aquest 15% en quantitat d'usuaris que representa? Estem parlant en aquesta estació aproximadament tenien un moviment d'unes 35.000, 36.000 persones. Estem parlant d'una pèrdua d'uns 4.000 viatges diaris. Intentarem ara una mica recuperar ja una vegada tornats a la normalitat i amb aquestes millores que s'han introduït, sobretot per exemple la línia 3, tenim en general una millora de temps de viatge i intentarem posar en valor tot això davant de les dies perquè tornin a recuperar. Tenen algun pla de més o menys previst de quan preveuen tornar a tenir? Els terminis són molt difícils de calcular. En un any s'hauria de recuperar i és un temps ja massa llarg del que voldríem, però l'experiència que tenim és que les inèrcies són molt difícils de recuperar. Aquí a Barcelona partim de tot un període en què es va haver de tallar el problema de l'entrada del tren a l'Hospitalet al servei, es van perdre molts passatgers i es va tardar molt més d'un any de recuperar els passatgers. Per tant, nosaltres aspirem ara en un any recuperar aquest 15% que hem perdut. Jo voldria ressaltar que avui, a més de recuperar la normalitat d'aquesta línia, el que fem també és posar moltes més places en servei a totes les línies que venen del sud, tant el que passa per Vilanova com el que passa per Vilafranca, amb un increment en bona punta d'un 15% en un cas i un 10% en l'altre. No? Per tant, també intentem que els usuaris tinguin més comoditat per poder accedir a Barcelona. Estem fent un esforç important, per tant, d'oferir noves places a la gent. Hi ha uns passatgers de la línia d'observar que es queixaven de la impossibilitat dels convois per un trajecte, per un llarg trajecte, com és el de Puigcerdà, comparat, doncs, són 2 hores i mitja, 3 hores de posada i de tornada són 6 hores, que és el que triga un trajecte Madrid-Caracas. M'ha dit que vola molt ràpid vostè de Madrid a Caracas. hi ha un passatger que Jo crec que es tarda més temps per viatjar de Madrid a Caracas. Ahir jo escoltava que la selecció espanyola havia anat de no sé on a Buenos Aires, havia tardat moltes més hores del que vostè diu. De totes maneres, és cert que el tren és incòmode. Escolti'm, ara són 2 hores i mitja, diguem, és un temps ja raonable de viatge i el problema que hi ha és que està servit amb material de Rodalies, però en el contracte que tenim amb Renfe estem treballant per trobar trens més semblants als regionals que puguin donar aquest servei en aquesta línia. Per tant, esperem que al llarg d'aquest curs escolar, diguem, fins a final del juny que ve, puguem trobar ja trens més còmodes per posar en aquesta línia. Una altra pregunta referent a aquest trens